la tocaeta. O que va fer una altra ira. O la casualitat que el pardal de pronto fa i es posa a volar. Pasqualet, feliç de que conseguia que el pardal no es fera mal i que aprenguera a volar, pega un bot, ja! Plim, plam, plum, xufa. Xufa perquè pega una xufa. Xufa perquè cau i la branca, pom, al caure damunt, se trenca. I ell cau en terra. I al caure en terra, què li passa? Que se trenca l'esqueneta, que està pel gori-gori. I com que està pel gori-gori, allà anava Pasqualet. Gori-gori-gori, sopetes en oli. Gori-gori-gori, sopetes en oli. Clar, ell no volia anar a l'infern. Home, no, que allí te cremen el cul. Ell, al cel, a menjar coquetes en oli. Home, que li agradaven molt. I arriba a la porta del cel. Arriba a la porta del cel i només arriba a la porta del cel, toca la porta. Toc, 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 toc. I de pronto s'escolta una veu, que era la de Sant Pere, que diu: Qui és? I Pasqualet, Pasqualet, i Sant Pere, Pasqualet? El xicot i que ho trenca tot? El desmanotat? El mare de sapo? Pasqualet, que vol entrar en el cel? Com vaig a deixar-lo entrar en el cel? No, no, que me'l trencaràs! No pots entrar dins del cel! No podia entrar dins del cel. I Pasqualet diu: com que no puc entrar dins del cel? Això no n'hi ha de... Pues jo vull entrar dins del cel, jo no me vull anar a l'infern. M'inspiri així i fins que no entre, no me'n vaig. I allí estava esperant quan de pronto, de baix de la terra pujava un home molt elegant. Gori, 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 sopetes en oli. Gori, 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 sopetes en oli. L'home elegant arriba a la porta i toca. Toc, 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 toc. I s'escolta la veu de Sant Pere que diu: Qui és? I aquell, el cast Josep. I Sant Pere: oh, el cast Josep. Un home que li diuen Josep, que s'ha arrepentit de tots els pecats i és cast. El cast Josep, el cast Josep. Quin honor, un cast. Com no vaig a deixar-lo entrar? I claro, li obrí la porta del cel al cast Josep. Nic, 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 nic. A aquesta porta li falta oli, Nic, nic. I el cast Josep, amb el gori, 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 allà que se n'entra a menjar-se les coquetes en oli. Pasqualet que veu, que la porta està oberta, allà que se'n va i ¡pam! La porta que es tanca i li peguen tots els nassos. Ai! Ja, bèstia, bruto, animal, que m'has pegat en tots els nassos! Ai, m'ha pegat una porta... Però jo no me'n vaig així, I jo no me'n vaig perquè jo estic entrant al cel. Encara que així fa una micoteta de fred. Ja que fredorro que fa en la porta del cel. I en això que de baix, s'escolta com puja una dona que porta el monyo acaragolat. Quasi tipo el David Bisbal. Que anava ella. Gori, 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 sopetes en oli. Gori, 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 sopetes en oli. Arriba la dona a la porta i toca. Toc, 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 toc. I s'escolta la veu de Sant Pere que diu: Qui és? I ella, la casta Susana. I Sant Pere: oh, quin honor! Susana, que s'ha arrepentit de tots els pecats i és casta, la casta Susana, la casta Susana! Quin honor, com no la vaig a deixar entrar a la casta Susana! I li obri la porta, nic, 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 i la casta Susana, amb el gori, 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 allà que se n'entra a menjar-se les coquetes en oli. Oh, el cas és que Pasqualet, que torna a veure la porta oberta, allà que se'n va i... Una altra portalada de xanxos. Ah! Me l'està desfent! Bèstia, bruto, animal, quines portalades! Però jo no me'n vaig així, I no me'n vaig, encara que fa un fred.
Ai, que m'estic gelant. Què? Tota la calefacció pel cel, I el de fora, què, Egoista! I en això, que allí baix, que puja un home que porta un bigotet, un home amb bigotet, i també porta una gorreta. Sí, i venia, mireu per on, l'home amb bigotet i gorreta venia aixina. Troca, gori, sospetta se n'oli. Gori, sospetta se n'oli. I toca la porta. Toc, i la veu de Sant Pere que diu: Qui és? I diu este, jo, el Casto Pepe. I Sant Pere que diu: Oh, el Casto Pepe, el cantaor i ballador de flamenc. En lo pecaminos que ha sigut, s'ha arrepentit de tots els pecats. Oi, quin honor! El Casto Pepe que s'ha arrepentit de tots els pecats. Que bé, com no el vaig a deixar entrar. I li obri la porta. Nic. I el Casto Pepe, amb el gori, allà que se n'entra a menjar-se, les coquetes en oli. Veré, Pasqualet, que torna a veure la porta oberta. S'espera. Sí, perquè 2 sí, 3 no. I la porta fa, mira, es pensava que anava a pillar, però jo no me'n vaig així, No me'n vaig fins que no entre. Què s'ha pensat? I tinc que entrar, però si fa un fred, i ja em cau la canela. Ja tinc poqueta, m'estic constipant. Xis! Li pega cabotada a la porta i al sentir-se les cabotades a la porta, Sant Pere, que creu que algú està tocant, i diu: Qui és? I Pasqual diu: Pues el cast tornudat. I Sant Pere diu: Oh, quin honor! Un cast que li diuen tornudat! Quin honor! El cast tornudat! Passa! I li obre la porta i Pasqualet, havent enganyat a Sant Pere i havent dit que era el cas tornudat i aquell creient-se que li diuen tornudat, que se n'entra a veure les coquetes, a menjar-se les coquetes de l'oli. I com t'he contat, com t'he acabat, i un falat aplaudiment perquè veurem a veure. I ara, per acabar, us ensenyo la cançó que és que ja és l'hora. I si és l'hora, diu, jo vos l'ensenye i la repetiu, diu: Adeu! Adeu! Alguns ja se la saben de l'altre dia, ¿no? Sí, pero yo no me acuerdo. I pronte tornaré. Nos ho hem passat molt bé. No us oblidaré. Vol dir la lletra sense música. Així no se la repreneu bé. Que teniu ahí un mestre de música que si no després... Adeu! I pronte tornaré. Nos ho hem passat molt bé. No us oblidaré. Primer la cantem lenteta pegant palmes. Adeu, i pronte tornaré. Nos ho hem passat molt bé. No us oblidaré. Ara, amb un poquet de ritme.